Els hotels de Salou, Cambrils i La Pineda superen el 90% d'ocupació durant la primera quinzena del mes d'agost. La xifra és més positiva del que apuntaven les previsions i es situa només 3 punts per sota de l'any anterior. Des del sector s'està satisfet amb els resultats durant aquestes primeres setmanes d'un mes que pot ajudar a salvar una temporada turística molt complicada. Hola a tothom. L'ocupació hotelera de la primera quinzena del mes d'agost supera i millora les previsions més pessimistes en un dels estius més difícils dels que ha viscut el sector. Amb aquesta dada obrim un informatiu que ens deixa altres notícies. Resumim primer les més destacades en el sumari. L'Ajuntament de Cambrils reclama el desdoblament de la carretera de Misericòrdia. La Generalitat, però, emet un informe que planteja l'arranjament de la carretera mantenint un únic carril per sentit. Cambrils i Reus ja han fet arribar la seva protesta a la Generalitat, que no traurà a exposició el projecte fins la propera tardor. El Cambrer Rock 2009 escalfa motors. Demà dijous, Barricada i Rosendo obriran un cartell que incorpora altres grups molt coneguts del moment, com Xambau, Ojos de Brujo o Macaco. S'espera que fins a 15.000 persones puguin assistir als diferents concerts d'aquest macrofestival. El campió del món d'Europa d'hoquei sobre patins escull la platja del Regueral de Cambrils per fer la preparació física durant la pretemporada. Entre la plantilla, que aquest matí s'ha entrenat al municipi, s'hi troba el cambrilenc Francesc Gil, un dels nous fitxatges de l'equip. L'ocupació hotelera de la primera quinzena d'agost supera les previsions pessimistes d'un sector que està vivint una temporada turística molt complicada. Els establiments de l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda han assolit una ocupació del 91%. Això és 3 punts per sota de l'any anterior. El vicepresident de l'associació, Joan Antoni Padró, assegura que estan satisfets amb aquestes dades, però recorda que els establiments han hagut de baixar preus per aconseguir així fer un reclam als possibles visitants. El sector hoteler de la Costa Daurada Central pot estar una mica més tranquil després dels resultats de les ocupacions durant la primera quinzena d'agost. Després d'un juliol força fluix, amb percentatges fins a 15 punts per sota dels de l'any anterior, ara la situació es recupera. Aquesta era l'última esperança d'uns hotels que sabien que només l'agost els podria ajudar a salvar l'estiu. Durant la primera quinzena de l'agost, la data d'ocupació es situa en el 91%. Segons ha fet públic l'Observatori de la Fundació d'Estudis Turístics a l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda. Des de l'associació estan satisfets amb aquesta data, però malgrat això, també recorden que per aconseguir vendre estades han hagut de baixar preus i fer ofertes que cridessin l'atenció dels possibles visitants. Això pot comportar que el balanç econòmic de la temporada sigui un dels pitjors dels últims anys, tal com ja apuntaven totes les previsions. Cambrils reclama que la carretera que l'uneix amb Reus es desdobli i es converteixi en autovia. El Departament de Política Territorial ha elaborat un estudi informatiu en el que desestima aquesta opció. La notícia no ha agradat als ajuntaments d'aquestes dues ciutats. Des de Cambrils ja han fet arribar la seva protesta a la Generalitat, ja que consideren que el projecte de millora de la carretera ha de passar per l'ampliació a dos carrils. Un desdoblament que es considera urgent i necessari. L'Ajuntament de Cambrils insisteix en que la carretera de Misericòrdia que uneix el municipi amb Reus es converteixi en una autovia. En l'últim estudi informatiu que ha elaborat el Departament d'Obres Públiques es preveu l'arranjament d'aquesta via, però mantenint l'actual format d'un carril per sentit. Els consistoris de Reus i de Cambrils ja han expressat el seu malestar davant l'informe. Des de Cambrils ja s'han reunit amb responsables del departament per fer-los arribar les seves al·legacions. Està previst que aquesta tardor el projecte surti a exposició pública i llavors es podrà comprovar si la Generalitat recull una demanda, que no és només política, sinó que també és la dels agents socioeconòmics del territori. És una via prou important i amb un índex de mobilitat prou alt com perquè la Generalitat es plantegi que l'actuació que s'hagi de fer hagi de ser de calat i, per tant, doncs, que
que respongui a aquesta necessitat de mobilitat, però també el que li ha anat manifestant al territori, els diferents ajuntaments implicats, els sectors socioeconòmics del Camp de Tarragona, que entenen que pel correcte desenvolupament d'aquest territori com a àrea metropolitana, però també com a dinàmiques econòmiques dins l'àmbit, és importantíssim que aquesta carretera sigui un 2+2, per tant, una autovia. Des del consistori cambrilenc asseguren que és una contradicció que la Generalitat vulgui convertir la carretera de Montbrió en autovia i que, en canvi, no es plantegi el projecte en la de Reus. En aquest sentit, des de l'Ajuntament consideren també que resulta paradoxal que altres municipis de la costa disposin de connexió amb Reus amb autovia i que, en canvi, no es plantegi aquesta solució en el cas de Cambrils, quan la carretera de Misericòrdia registra un volum de trànsit més elevat que en altres autovies de la zona. D'altra banda, la carretera de Misericòrdia ha d'incorporar en el futur la prolongació fins al vial de Cabet. Aquesta part del projecte està molt avançat sobre el paper, però encara no hi ha una data que fixi quan es tirarà endavant. Aquesta connexió permetrà una millor comunicació entre tots els visitants que arriben a la Costa Daurada des de Saragossa, Lleida i tota la zona coneguda com a Eix de l'Ebre. Amb la Generalitat, de moment, el que estem dibuixant és la connexió de la prolongació de la carretera Misericòrdia fins a la connexió amb el vial de Cabet. Entenem que aquí, amb aquest punt, ja compleix una funció important també de ser punt d'arribada de tots els viatgers que venen a través de l'Eix de l'Ebre fins a Reus, fins a Cambrils, i que es puguin repartir a través del vial de Cabet també a les diferents zones del municipi, especialment a les zones de Llevant, que és on hi ha el parc més important d'habitatge i d'infraestructura turística del municipi. La connexió directa de la costa a través d'aquest eix viari s'espera que contribueixi a la millora de les comunicacions viàries de la comarca. La venda de falsificacions no és només un tema que afecti la venda ambulant. Aquesta setmana la Guàrdia Civil de Cambrils ha detingut a dos venedors de Salou, de nacionalitat senegalesa, que oferien aquests productes falsificats il·legals dins els seus establiments comercials. Diverses inspeccions van permetre detectar les falsificacions. El material confiscat, principalment gorres i rellotges, tindria un valor superior als 100.000 euros. Els detinguts ja han passat a disposició judicial.